Jo crec que és important la celebració d'aquesta jornada perquè ens permeten que el sector a nivell local reflexioni, planifiqui, parli de la gestió d'aquesta alimentació que ens preocupa a tots. I el fet que des de l'administració, i en aquest cas de la Diputació de Barcelona, s'ofereixi un espai en el que doni unes quantes consignes perquè els ajuntaments les prenguin i les adaptin al seu entorn local, doncs és una boníssima notícia. Crec que és una eina imprescindible perquè ens dona recursos i ens dona la informació tècnica per desenvolupar les polítiques alimentàries i agràries que són imprescindibles pel nostre país. Una altra part importantíssima que havíem convocat, les empreses, els col·lectius que estan vinculats a l'alimentació i en aquest model que proposem de l'alimentació de les 3 S's, una alimentació segura, saludable i sostenible. Per això jornades d'aquestes ens uneix persones del món polític, tècnic, productors i productores. Són interessants per relligar mons que haurien d'estar molt més connectats. Des del pagès, des del productor, hasta el consumidor, y yo creo que al final un sistema alimentario justo y sostenible tiene que ser capaz de reconocer el papel que juega cada uno de esos actores desde el principio hasta el final. Alimentació porta una gestió del territori, porta una salut si som capaços d'alimentar-nos degudament amb productes de temporada i de proximitat. Aquestes jornades és un bon lloc per fer-hi aquesta reflexió i treballar conjuntament per trobar camins de col·laboració. Per tal d'aconseguir que els aliments que consumeix la major part de la població vinguin de com més a prop millor i generin uns paisatges agrícoles i una economia agrícola que permeti que en lloc d'haver-hi cada cop menys pagesos i pageses, cada cop n'hi hagi més.